El racó de la Calma de Sitges és l'indret perfecte per tenir una conversa tranquil·la. La tindrem amb el Paco López. El Paco va començar a tocar la gralla quan costava trobar músics i fins i tot instruments. Ara, gairebé 50 anys més tard, ens explica les històries i anècdotes de mig segle. Paco, estàs gairebé a punt, falten pocs anyets per fer 50 anys tocant la gralla. Com ha canviat això, no? Molt, per millorar. Per millorar, suposo. Explica'm com era als anys 70, ja no només buscar gralles, sinó buscar gralles també. Bueno, als anys 70, de fet, gralles no n'hi havia. Les que hi havia estaven molt amagades, o eren de gralles que eren morts, les famílies les tenien segurament en llocs que tampoc valoraven el que tenien. I, de fet, havia gent com el senyor Rayo de Sitges, quan es moria un graller, anava a veure la família i comprar gralles. Així va aconseguir fer una col·lecció de 18 o 19 gralles. Però constructors de gralles no n'hi havia. De fet, havia de tenora i tibles, havia el Pardo, i jo recordo que el Blai Fontanal, que és el que ha portat l'escola de gralles de Sitges, el que va agafar el relleu, diguéssim, de l'antiga escola, va anar al Pardo per fer gralles i aquest senyor li va dir que no es veia en cort de fer les gralles. Jo no sé si és que no es veia en cort o és que no era negoci en aquell moment, no? I bueno, ni hi havia gralles ni hi havia grallers. No sé si és una utopia o és cert, no? Però que deien que els vells no volien ensenyar a gent perquè els hi fotien la feina i coses d'aquestes, no? De fet, imagina un nen d'aquests anys tocar la gralla, era impensable, vull dir, la gent no veia un nen al carrer tocant la gralla. Va ser l'escola de gralles de Sitges, el Blai, el primer en treure nens. La crítica va ser bestial, pensant que els nens no tenien bufera, no eren prou forts, que si es podia posar malalt, que si no sé què. I, bueno, de tot això no ha passat. És obvi que al néixer en una zona com aquesta, al néixer a Sitges, s'hi té molta més proximitat que no néixer en una altra banda, però com arribes fins a la gralla? Bueno, a través dels bastons. Jo feia el ball de bastons a la Colla Gran i en Blai, aquell any, ell feia colla amb el Josep Marcet i el Canals i els Vedells, i aquell any es van separar i el Blai va venir a fer bastons. I allà es van conèixer i ens va dir, podíeu venir a tocar la gralla, que no sé què. I jo, la veritat és que un dels actes de la Festa Major de Sitges per mi important era la vigília, quan anàvem a Caltòfol, a berenar, que venien les grallers i berenàvem allà i feien la tocada, i a mi aquell moment de la Festa Major m'agradava moltíssim. Bueno, em vaig engrescar i vaig començar. Jo pensava que no me'n sortiria perquè en principi em costava molt, jo no sé llegir, tot ho fet de buides. El que passa que he tingut una gent amb molta paciència, com era en Blai, i després el Canari, l'Ignasi, que era el que m'ensenyava de segon. I a partir d'aquí, bueno, ja va haver un moment que vaig esclatar, ostres, em sortien les pestes, em vaig anar engrescant i ja no vaig estar. La gralla era una cosa tan valuosa que quan calia sortir te'n deixaven una i qui te la deixava no es deslligava al costat. Expliqueu-me això. Sí, això va ser un any que, ja et dic, jo, com que no hi havia gralles, el Blai em va deixar era una mena de dolçaina d'aragonesa, estava molt ben tallada i tal, i es va trencar per dalt i no teníem gralles. Llavors el Blai va anar a parlar amb el Rayo que li deixés una gralla perquè no en teníem, i clar, el net del Rayo tocava el timbal a l'escola i l'home va dir, bueno, va, ens va deixar una gralla preciosa, molt maca,
amb els aros de plata, tots gravats, i una cadena, i la tocava jo i el net tocava en la meva colla. I es va passar tota la festa major al costat meu. Acabava una cercavila, m'agafava la gralla. I jo deia, escolti'm, si no, que això s'ha de cuidar, que no sé què. I va ser arribar la professor, la cercavila de la professor, arribar a la porta de l'església i gralla fora i, moltes gràcies. I, a partir d'aquí va ser quan vam, a través de la meva dona, que ho va sentir per la ràdio, vam conèixer que hi havia un senyor que feia gralles. No que fessi gralles, que feia instruments de fusta, de música, a Gavà, el senyor Romero, i el vam anar a veure i li vam portar una gralla, sí, l'home, en principi les feia de dues peces, la campana per una banda i el cos per una altra. El Blai li va insistir perquè si les podia fer d'una peça, i aquell home, que era una bellíssima persona, es va inventar una mena de tros per acoplar-lo al torn i les va poder fer senceres. Me'n recordo que les vam estrenar l'any 76, per la festa major. Amb 18 anys vas a viure a Castelldefels? No, amb 4 anys. Amb 4 anys. Sí. Tot i que continues fent una vida social a Sitges i amb les festes lligat i tot plegat. Sí. I amb el temps, podríem dir que no mous la passió de Sitges a Castelldefels, perquè moure de context, abans ho dèiem, és complicat, és pràcticament impossible, però sí que hi ha una llavor que ha arribat fins avui i s'han creat moltes coses a Castelldefels on no hi havia pràcticament res. No hi havia res, però no a Castelldefels, al Baix Llobregat, la comarca del Baix, jo sempre ho he dit, era la ventafoc de la cultura tradicional. No hi havia res de res. De fet, el món casteller, els llibres del món casteller, parlen d'un intent de colla a Gavà. Explica'm, a Castelldefels per on comenceu? Comenceu per uns bastons, comenceu per... No, comencem per Castells i Gralles. Castells i Gralles. Sí, al principi era... Jo ho veia, de veritat, jo ho veia impossible, però ells estaven molt engrescats, els 3 companys que érem 3, era el Joan Manetes, el Francesc Nicolau i el Rosen Vives. Ens reunia a la situació del barri. I per on comencem? Vinga, comencem per Castells, perquè pensàvem que era, si això tira endavant, l'altre... I l'escola de Grallers, el meu fill tocava, jo tocava, i vam començar per aquí i jo em vaig quedar sorprès perquè és allò de boca a boca, no? I el teu germà, el teu cosí, el veí... En 15 dies érem com 40 persones. Això estem parlant de quin any? Això estem parlant de l'any 81. I a Castelldefels hi vivien? Unes 10.000 persones, aproximadament. No estic ben segur del cens, però de 10 a 15.000 persones, com a molt, a l'any 81. I en un lloc on no hi havia gairebé tradició de res? L'únic que he conegut jo són les caramelles. Són les caramelles. Engendreu tota una festa major basada una mica en aquest model del Garraf i el que coneixíeu de Sitges? Basada en tot lo tradicional. Va tenir un èxit que no ens ho esperàvem. Ja dic, vam començar l'any 81, ensajos, ensenyar a la gent la tècnica, a pujar, la canalla, i a l'any 82 ens vam presentar, el 22 de maig, em sembla que va ser, de l'any 82, ens vam presentar al poble com a colla i escola de Grallers. Allò va tenir molta acceptació i a partir d'aquí, baldits gitanes, colla de diables, bastons, cintes, xerculers, tota una mena de seguici de festa major. Tot ho volíeu fer, per això, amb un sentit, és a dir, que buscàveu quina era la tradició, quina era la història que s'explicava darrere d'aquella, diguéssim, manifestació, no? Per fer-ho de la manera més fidedigna possible. Evidentment. Cosa que a vegades després s'ha trobat a faltar, no? Quan algú ha anat a importar tradicions o a crear-ne de noves. Clar, la gent és molt còmode, vull dir, agafar un ball d'un lloc, muntar-lo en un altre lloc, amb música, no costa res perquè ja ho tens i, de fet, jo no estic exempt de culpes perquè ho vaig fer així, però jo ho vaig fer així amb la idea de crear nous balls. El moment era treure els balls, que la gent conegués les arrels del folklore tradicional. I a partir d'aquí, fer balls nous, que és el que s'està fent a Castelldefels. De fet, al Ball de Bastons hi ha 4
coreografies i 4 músiques noves, autòctones ja del poble. Van començar amb les d'aquí Sitges i ara ja en tenen les seves. Vaig començar amb el que jo sabia. Tot el que he après del món de la cultura tradicional, tinc de dir que jo, entreant de Castells i Bastons, i coneixia els balls, coneixia el ball de Xercolet, de Pastorets, de Mociganga, tot el que es feia al poble. Però a l'hora de muntar-lo jo no en sabia, vull dir, li dec molt al Blai, tot li dec al Blai del tema de la cultura tradicional. Ell em va ficar de cap i peus i tot el que jo he après ha sigut a través d'en Blai, perquè és un estudiós, és una persona que, bueno, ja dic, no és que tingui passió, és la realitat, m'entens? Vas estar un temps vivint a Vallcarca, oi? Perquè el teu pare hi treballava, que és una fàbrica que està entre Garraf i Sitges, no? Exacte. Perquè ens entengui tothom, entre Sitges i Castelldefels també, a les costes de Garraf, les famoses costes de Garraf. I fins i tot allà hi va arribar, perquè era una colònia, hi va arribar la cultura popular, no? Feia un ball de bastons i... Sí, perquè Vallcarca pertanyia a Sitges. I allà es feien sardanes, es ballaven balls d'esbar, diguéssim. I me'n recordo que va venir en Magí Olivella i en Pepa Sorda, que li diuen aquí, en Roig, i em sembla que va venir també en Badó, en Beta, i van muntar el Ball de Bastons. Jo llavors tenia 12 anys. I ara, després de gairebé 50 anys, com ho veus? Com està? La gralla, òbviament, està en un estat de salut immillorable. Immillorable. Hi ha un munt de colles que toquen molt i molt bé. Poc us ho pensàveu, potser els grallers dels anys 70, que el 2017 estaríem així. Ni això ni els castells. Ni els castells. També vas fer castells amb la que ja no existeix, la primera colla. Sí, la colla que el cap de colla era en Ricard Baqués. Sí, també vaig estar 2 anys fent castells. I jo me'n recordo quan anàvem a tocar en la Jove, amb l'escola de Galles de Sitges, vam estar com a 4 o 5 temporades anant a tocar en la Jove de Valls. Les Joves de Valls. Sí. Allà, per Santa Úrsula, inclús per Sant Joan, per la festa major, venia un senyor, gran casteller, que es deia Emili Miró, i venia en Falcato, que és el primer cap de colla dels Minyons de Terrassa. Venien a veure per muntar la colla a Terrassa. I d'aquell home vaig aprendre moltes coses molt verídiques, que de fet ara les contemples i diu quanta raó tenia l'Emili. I on ha arribat el món casteller, jo crec que aquest home, a la seva època, devia pensar que de fet ell no ho ha vist. Ell no ha vist els castells que es fan ara. Quedaria espantat. I la gralla, quan veus que la gralla abans s'ensenyava, no? Era gairebé generacional i s'ensenyava d'oïda, i ara fins i tot a les BUC s'hi ensenya gralla, surten uns nanos que fan uns treballs espectaculars. Bueno, de fet et diré una cosa, l'escola de Galles de Sitges, en Blai, no solament ensenyava a tocar d'oïda, no. Feia anar els nanos d'aprendre solfeig. L'escola de Galles de Sitges no ha estat solament una escola de grallers, sinó de músic, i bon músic. Al cap de l'any, et faré triar per acabar, quin és el moment de les diferents festes que hi vas anar a tocar com diguéssim, a viure-les o veure-les, quin és aquell moment que et quedaries del cap de l'any? Si haguessis de triar un moment, quin és el que t'agrada més? Ostres, quina pregunta, hi ha moments... Te'n deixo dir 2 o 3, si vols. D'on? D'on sigui. Va, donem llibertat. Jo, seguidita. És que a cada lloc hi ha la seva idiosincràsia, hi ha el seu moment, com per exemple pot ser l'entrada de Sant Feliu de Vilafranca, com pot ser l'entrada de Grallers de Sitges, que és un moment espectacular. A Vilanova mateix també la frena del dia de la festa major. Hi ha moments fantàstics a Tarragona. És difícil trobar-ho. Jo crec que cada persona combrega amb les seves arrels i defensa el del seu poble, però jo és que coneguent tot aquest vano... És tot una mica teu, també, no? Clar, tot, exacte, vull dir, t'identifiques en tot el que és emotiu
I l'emoció la pots trobar a Reus, a Tarragona, a Vilafranca, a l'Arboç, a Sitges, a Vilanova, a Ribes, per exemple, a Ribes, la pujada de Sant Pau. No queda cap de plec de... És únic, sí. Vull dir, és un tema bastant... I definir-te per un moment espectacular, un moment clau, ja dic, cada lloc té el seu. Jo, per mi, Sitges és l'entrada de Grallers perquè... Jo crec que si t'has de quedar amunt et quedes amb l'entrada de Grallers, no? Va. Jo crec que sí, que si haguessis de triat quedaries amb l'entrada de Grallers, no? Per la condició de graller i... Per la condició de graller i per ser fill del poble, clar, quedaria l'entrada de Grallers, evidentment. M'entens? Encara que quan m'ha passat, i tocant la música aquí a Sitges, i quan passes, jo que sé, pel cap de la vila i veus gent gran que se li omplen els ulls d'aigua, això t'emociona molt també, no? Però he viscut moments molt, al llarg de la meva vida, molt macos en el món casteller, en les festes majors que he conegut i que he pogut anar a tocar. I si és escollir, com tu dius, un lloc determinat, jo d'aquí sí que escolliria això. Però crec que el Bano és molt ample, les emocions són moltíssimes, arreu, anar a viure. Jo me'n recordo tota la vida i t'explicaré una anècdota. Jo encara no feia castells i encara no tocava la gralla. Feia de guixaire. I estava treballant a Vilafranca, amb un blot de pisos, i era de dia de Sant Fèlix. I jo estava ficat dintre dels bastons i aquest rotllo, però castell això no havia fet mai. I sentia les gralles, sentia... És que jo plego. I a les 11 del matí em rento un campió de roba i me'n vaig a l'Ajuntament de Vilafranca. Va ser el primer 3 de 8, primer 3 de 8. 3 de 8. Que va carregar... Que ara se'n veuen com a xurros. Sí, que ara en fan 3 a l'hora, no? Va ser el primer que van descarregar la colla de les Verds, la colla de Vilafranca. Bueno, la passava esclatar. I jo em vaig veure enmig d'una gent que sense tenir encara aquell arrelament casteller, vaig acabar gritant. Se't va encomanar. Exacte, igual que els altres. M'entens? Vull dir, és que són moments que te'ls trobes allà on la gent té un sentiment. Això jo, com que... Perdó. Parlàvem de Castelldefels, encara no veig aquest sentiment. A poc a poc, no m'imagino. Algun dia Castelldefels, aquella llavor que vau fer, tindrà els... Crec que té molt... Se li ha de donar molt de valor al que es fa a Castelldefels, perquè estan aguantant-lo tot. La colla de Castells, per exemple, ha tingut davallades importants, però ha continuat aguantant. Ara comencen a fer Castell de Set. Vull dir, que és d'admirar que la gent estigui aguantant tot el que és les tradicions de Castelldefels. Perquè, ja dic, a Gavà, a veure, Castelldefels va ser l'embrió, diguéssim, i d'allà es va escampar per tota la comarca de Baix Llobregat. Va ser la colla de Cornellà, que va néixer l'any 91, que va venir a les Olimpiades i anaven justet, en Vilafranca, tota la comarca, no? Gavà, per exemple, la colla plegat, tornaven a sortir... I Castelldefels ha aguantat any rere any, en Castells de 6, saps? Pujades i baixades, i això és molt important. Això és d'admirar, també. He estat d'admirar com els castells, aquests màxims de 10 que a vegades veiem, no? Potser no tant, és a dir, no? la persistència, no? No, però a guanyar sempre molt ràpid, sempre. Per fer un castell de 10, que dius tu, fan falta 800, 900.000 persones. Però vull dir, quan hi ha 800 és més fàcil que hi hagi 801 que no pas quan hi ha 100 que hi hagi 101. Clar, aquest és el tema. I que la gent l'arreli a allò per dir, jo soc casteller de por vida, vull dir,
Casteller no és... Avui faig 2 anys de Castells i... No. Si te la sents, i tu ves una colla que està al carrer plantant castells i t'acostes a la pinya i t'hi fiques a fer mans. Això és sentir els castells. Vull dir, passar 1 any, 2 anys són etapes. Hi ha molta gent jove que passa, se'n van i ja no tornen més. I això és el que passa a aquella comarca. Els castells gairebé que són un símbol, no? Com deies, de la persistència de la cultura popular a Castelldefels. Sí. Podrien ser el símbol, no?, de com han anat aguantant. Hi ha una cosa molt curiosa que t'explicaré de Castelldefels. A part de tot el folklore, vam fer una parella de gegants i vam restaurar els vells. I vam fer un drac, que el vam estrenar l'any 84. S'ha convertit en un símbol de la ciutat. Increïble. El 84 cap aquí, tampoc ha passat tant de temps. No, bueno, 30 anys. Però el drac s'ha convertit en un símbol. Hi ha una escola que es diu Garigot, que és el nom del drac. Es fa una escenificació d'una obra de teatre per a la festa major que es diu Garigot. Ara han fet una plaça que li han posat Garigot. Vull dir, el Garigot, el drac, s'ha convertit en un símbol de la ciutat. Això sí que ha arrelat. Sí, això ha arrelat i ha arrelat fort. Jo vaig escriure la llegenda, és el que tu em deies al començament, vull dir, tot el que fèiem ho fèiem amb un sentit tradicional. I jo sé que a Sitges el drac té la seva llegenda, que ve del mar i tal. I llavors vam fer una llegenda del drac i vam fer una cançó i una lletra. Vull dir, tot d'una manera que fos igual que arreu. Ens veiem per les places i els carrers de tots aquests pobles. Mentre el cos aguanti, quan no puguem caminar més, s'haurà acabat, però bueno. Moltes gràcies. Per res a tu.